Bé, benvinguts als esmorzars, bon dia. Aquests esmorzars són organitzats per l'àrea de finançament d'acció, que entre d'altres serveis i productes oferim un servei d'orientació financera a les empreses per tal de determinar el seu mix de finançament, coordinem un programa de 7 xarxes d'inversors privats, organitzem el fòrum d'inversió d'acció pels emprenedors que estan aquí, que serà el proper 23 de novembre, encara falta, però bé, ja l'estem començant a planificar, dissenyem línies de finançament per l'R&D, la innovació, la industrialització i la internacionalització. Ara estem ultimant els detalls perquè surti una línia de finançament del circulant, fins a 600.000 euros, i també organitzem aquests esmorzars de finançament d'avui, que en el que portem d'any, que són 5 mesos, per una mica, tant veient com està la sala, doncs ja han vingut unes 560 persones. Bé, pel que fa a l'esmorzar d'avui i que porta per títol Conversant amb un inversor, l'hem escollit doncs, perquè a vegades els inversors, els emprenedors tenen aquella idea que els inversors són éssers, no? Desconeguts, que no són de carn i ossos. No? Aleshores, en aquest cas, doncs, volem que els emprenedors coneguin la figura dels inversors, que els inversors al final són diferents, de diferents perfils, cada inversor és un món. I per poder-li fer aquelles preguntes que sempre han volgut fer o demanar-li consells en determinats temes. No? I després també, evidentment, doncs, continuar la nostra política de foment de la notorietat dels inversors privats doncs, que portem des dels anys 2000 a començaments, quan comencem el programa de xarxes d'inversors privats. I per fer-ho tenim avui el senyor Carles Florença, que és el nostre convidat, i que és un inversor de la xarxa d'inversors privats SADEBAN, que aquí també tenim algun representant de la xarxa, doncs, que no sé si a la sessió de Networking, Marta, o més endavant doncs, també podríeu parlar de la xarxa. Doncs, Carles, de la mateixa manera que als emprenedors se'ls demana que facin un pitch, no? A nosaltres doncs, segurament ens agradaria que ens poguessis fer un pitch del teu background i així doncs, començar una mica aquesta conversa. Molt bé, d'acord. Doncs bon dia a tothom. Bueno, en primer lloc dir-vos que jo he vingut sobretot perquè em van convidar a esmorzar i finalment no he pogut esmorzar, o sigui que tant esmorzar que comenta l'Oriol i la veritat és que m'he sentit una mica frustrat, però agrair molt sincerament a Acció que m'hagin convidat. Em fa molta il·lusió veure una audiència tan nutrida d'emprenedors i d'inversors i de gent que està darrere l'impuls de l'emprenedoria, que és el que necessita en aquests moments la nostra societat i el nostre país. Bé, doncs llavors, fent un petit pitch de quina és la meva trajectòria professional, doncs vaig començar treballant durant 6 o 7 anys en màrqueting de gran consum, en empreses importants del sector d'alimentació i begudes, fins que doncs, la inquietud que ja em venia familiar per emprendre em va portar doncs, a incorporar-me en primera instància a l'empresa familiar i després emprendre, sobretot en l'àmbit del que seria l'equipament de la llar, el mobiliari i la decoració, que és el sector al que tradicionalment he estat vinculat. Després m'he dedicat també a temes de professorat, en institucions com ESADE o escoles de disseny des de fa temps i també tutoritzant a molts projectes d'emprenedoria d'alumnes d'ESADE i des de fa un parell d'anys doncs, em dedico bastant activament a lo que és el business, com a business angel, doncs, a recolzar projectes de startups. També en els darrers temps, col·laborant amb la xarxa de Business Angels d'ESADE, doncs formo part del comitè de selecció de projectes i tinc ocasió de veure molts projectes interessants que esteu generant els emprenedors. Molt bé, doncs sí, si cas comencem. No? Moltes vegades aquí a Acció i segurament a les xarxes d'inversors privats ens venen emprenedors, no? Que molt secretistes en relació al seu pla d'empresa, no? Allò que no es volen explicar res. No? Tenen una certa por doncs, que els inversors els copiïn el seu projecte o que algú doncs, es dediqui a fer el que ells volen fer, no? I que d'alguna manera que els xafi la idea, no? Entre cometes. Doncs amb la teva triple experiència d'emprenedor, inversor i professor, quin valor li dones a la idea i quin valor li dones a l'equip emprenedor o a la seva capacitat d'execució? Bé, doncs aquí m'agradaria trencar una mica el mite de que el que té valor és la idea i el que té valor és el projecte, i us diré que el que té valor són les persones que decideixen posar-lo en marxa. I us diré que la majoria d'inversors el que ens mirem sobretot i primer de tot és l'equip. En aquest sentit, us diria que un equip mediocre amb la idea més innovadora i brillant del món podeu estar segurs que fracassarà, 100% de seguretat. Mentre que un equip brillant, amb una idea que no sigui res de l'altre món, és possible, no segur, però és possible que tingui èxit. En aquest sentit, us convidaria a reflexionar, per exemple, sobre les experiències d'equips que el que han fet ha estat doncs, adaptar idees que havien inventat d'altres empreses. Per exemple, tenim en el sector dels outlets de moda els senyors de Privalia o els senyors de Bybit, que el que van fer va ser inspirar-se
en el model que havia creat una empresa francesa, Vente Privé, però què tenien en comú aquestes dues empreses? Que tenien uns equips d'emprenedors molt brillants i el que van fer va ser executar-les amb brillantor i convertir-les en empreses d'èxit. Llavors, en aquest sentit, no hi ha dubte que el més important i de llarg és l'equip humà, són les persones. Respecte al tema que comentava l'Oriol de protegir la idea, això és un tema molt comú a Catalunya, diria, en general, i diria que també a Europa versus als Estats Units. I parteix de la falsa creença de que el que té valor és la idea i de que una idea és fàcil de copiar. I jo us diré que, pel mateix motiu que us estic explicant, que el valor en realitat està en les persones, si reflexioneu i penseu, a veure, la idea, si ens haguéssim trobat el Mark Zuckerberg de Facebook fa 15 anys o fa 12 anys i ens hagués dit, escolteu, vull fer una xarxa social en la que la gent entrarà, crearà els seus perfils, s'intercanviaran els perfils i de més. Creieu que algú de vosaltres l'hagués pogut copiar amb èxit i si ara ens tiréssim enrere? Veieu el que vull dir, no? És molt difícil reproduir o copiar o fer-se amb la idea d'un altre. Llavors, el missatge és més aviat el contrari, que el que us interessa és compartir les vostres idees, perquè amb quanta més gent la compartiu, més probabilitats teniu d'implicar gent en el vostre projecte a diferents nivells. Poden ser inversors, poden ser possibles clients, poden ser proveïdors, poden ser socis, poden ser futurs col·laboradors. Llavors, no tingueu por de compartir la idea. L'únic que s'ha de protegir, en aquest sentit, és les realitzacions concretes. Si teniu una fórmula química, si teniu un algoritme matemàtic, si teniu un disseny concret, això sí que té sentit protegir-ho perquè això sí que es pot copiar, però les idees no es poden copiar. Molt bé, gràcies, Carles. Preparant l'esmorzar vam estar repassant també una mica els teus inicis com a emprenedor i una cosa que ens va sorprendre va ser el fet doncs, que quan estaves buscant finançament vas anar a buscar un soci industrial, no? Una mica, a veure si ens podies explicar una mica aquest fet que sí que es produeix, però que a vegades et sobta a nivell de la incidència que té a l'estratègia futura de creixement de la companyia. Sí, en aquest cas la motivació de cercar un soci industrial va ser perquè me'n vaig adonar que en el meu projecte em faltava experiència i coneixement pràctic del sector en el que volia emprendre. Llavors, a l'aportar un soci industrial m'aportava guanyar temps, reduir les probabilitats d'error, reduir la incertesa, reduir el risc, perquè aquest soci industrial ja tenia un coneixement dels clients, tenia un coneixement dels proveïdors, tenia un coneixement dels productes que podien funcionar, tenia un coneixement del software que podia ser adequat per gestionar aquell negoci, no? Llavors permetia sobretot guanyar temps, reduir incertesa, reduir riscos. Llavors, a vegades els socis industrials poden ser interessants en aquest sentit perquè l'experiència que tu no tens en aquell sector determinat te la poden cobrir de forma àmplia. Molt bé, doncs ara passa una mica al vessant més com a inversor. Les reunions que tenim amb emprenedors els diem que facin la carta als Reis de quin inversor volen, és a dir, intentar no casar-se amb el primer o amb el primer grup d'inversors que trobin. Aleshores, una miqueta dins d'aquestes cartes al Rei, Carles, perdó, de paraules, com et posiciones com a inversor? De quina és la teva proposta de valor quan inverteixes o quan coinverteixes? Molt bé. Bé, jo em posiciono com a business angel genuí, en el sentit dels anglosaxons. Aquests termes ja sabeu que són tots en anglès perquè se'ls han inventat una mica els americans. Doncs els americans parlen que els business angels aportem el que es coneix com a smart money, és a dir, no només diners, com vindria a fer un financer pur, o com tendirien a fer les societats de capital risc, sinó que fan un pas més i aporten el que podríem dir un valor afegit en diferents vessants. D'una banda, en la vessant de networking, que sabeu que per un emprenedor és molt important tenir gent al darrere que li pugui presentar i que el pugui posar en contacte amb aquells agents que puguin fer que el seu negoci prosperi, amb aliances estratègiques, saltant obstacles que posi a vegades entitats públiques, administracions, el que sigui, ajudar a tirar endavant. Per una altra banda, hi ha una funció molt important, sé que a la sala hi ha algunes persones que responen a aquest perfil, també fem una mica de mentors o de coaches dels emprenedors, perquè els emprenedors, encara que actuïn en grup, se senten molt sols davant de la incertesa i el buit, la sensació de buit, de dir, em llenço al buit, i encara que estiguis acompanyat, tens molts moments de soledat.
i el Business Angel és un sparring, és un interlocutor amb el que es pot interactuar i amb el que pots explicar les teves pors, els teus dubtes, etc. No? Llavors, com a inversor em posiciono clarament com un Business Angel disposat a, si l'emprenedor ho vol, doncs es beneficiï d'aquestes avantatges. No sempre és així. He participat en projectes on, diguéssim que eren equips ja molt professionalitzats, molt evolucionats, amb molta experiència, que no han requerit massa de la nostra ajuda, i d'altres on han apreciat més l'ajuda del Business Angel. També depèn de la fase en què estigui el projecte. Els projectes que estan en una fase més incipient necessiten més aquesta col·laboració del Business Angel. Els projectes que estan en una fase molt avançada no necessiten tant aquests aspectes de networking i de coaching i de mentoring que podem fer els Business Angels. Bé, Carles, i ara que estem aquí sols conversant sobre les xarxes d'inversors privats, que no ens sent ningú, evidentment, què t'aporta la xarxa, per exemple, d'inversors privats de Sadeban i si t'aporta accés a projectes, utilitzes altres vies per accedir? El fet de treballar en xarxa representa una sèrie d'avantatges. Jo recomano als que sigueu inversors que us ho plantegeu. En primer lloc, perquè tenim un flow, és a dir, un flux de projectes que ens arriben, que a més la pròpia xarxa s'encarrega de filtrar-los, de seleccionar-los i que ens arribin els millors. D'aquesta manera no ens desborda la feina d'haver d'analitzar dotzenes de projectes a la setmana, sinó que només hem d'analitzar els més interessants. I d'una altra banda, l'avantatge de la xarxa és que compartim l'expertise i el know-how dels diferents inversors. Llavors, això et permet que, tot i no tenir una experiència professional o un coneixement a fons d'un sector determinat, és molt probable que en la xarxa, que en aquest cas a l'Sadeban ja són més de 80 persones, doncs trobem algú que tingui experiència en aquell sector determinat, és una empresa del sector alimentari, és una empresa del sector TICS, és una empresa d'allò. Segur que a la xarxa hi ha algú que té aquesta experiència i llavors permet validar amb aquesta persona que té l'experiència si aquest projecte és una cosa que té sentit, que té bona cara, que té bon aspecte, i llavors en la xarxa d'alguna manera diluïm aquest risc, també aquesta incertesa dels projectes. O sigui que jo us convido, els que heu actuat com a inversors independents, que us inscriviu en xarxes, veureu que cada vegada n'hi ha més de xarxes de Business Angels, hi ha xarxes d'escoles de negocis, l'altre dia vaig llegir que el Col·legi d'Economistes també n'estava creant una, hi ha xarxes vinculades a inversors, i el que permeten és això, és reunir forces, a més també permet, lògicament, coinvertir i trobar d'altres persones que coinverteixin al mateix temps que un, amb la qual cosa també es pot reduir el risc financer de la inversió. O sigui que clarament representa molts avantatges al formar part d'una xarxa d'inversors. Molt bé. Carles, nosaltres a vegades quan veiem una mica el sector i el sector Business Angels, Capital Risk, moltes vegades té parts en comú, no? Una mica que entren en competència. Doncs nosaltres sentim i veiem que potser els fons de capital risc tenen un perfil potser massa financer i els hi manca una mica aquesta part d'experiència emprenedora. I per tant ens interessa que hi hagi inversors privats que tinguin un background emprenedor. Podries dir-nos 3 experiències a nivell d'emprenedor que ara t'estan servint com a inversor o et serveixen per d'alguna manera donar més valor als projectes en els quals inverteixes? Bé, un dels factors, per exemple, seria l'escollir bé el soci, els companys de viatge. Com a emprenedor, això és un factor fonamental, que poseu negre sobre blanc, quins són els objectius, què és el que perseguiu, perquè al cap de 6 mesos, 1 any, 2 anys, no us trobeu amb la sorpresa de que cadascun dels membres de l'equip emprenedor perseguir objectius diferents i que llavors el projecte no es pugui dur a terme. De fet, és una de les principals causes de fracàs dels projectes emprenedors, el no posar-ho, i sobretot, quanta més proximitat hi ha o més relació, més risc hi ha en aquest sentit. Hi ha molts emprenedors que empreneu en família, germans, cosins, etc. i és quan es produeix més risc d'aquestes circumstàncies. Llavors, com a emprenedor que he tingut aquesta experiència, en aquest cas se n'aprèn molt dels errors també, una de les coses que faig com a inversor és intentar transmetre als emprenedors la importància d'escollir bé els seus companys de viatge. I en aquest cas també és important escollir bé el company de viatge inversor,
que s'alineï també amb els objectius, perquè imagineu-vos que l'inversor busca uns objectius determinats que entren en clara contradicció amb els de l'emprenedor, doncs es produiria una ruptura en poc de temps. Un altre factor és el que esmentava abans, per exemple, de la sensació de soledat, de la pressió per la presa de decisions, haver de prendre moltes decisions, no?, en soledat. Doncs això també és una experiència que com a emprenedor he après i que com a inversor intento ajudar i col·laborar amb els emprenedors perquè aquesta situació sigui més fàcil de portar. Molt bé, i escolta, i consells com a inversor sobre els projectes, una miqueta, quines són aquelles coses que a l'hora d'analitzar un projecte et preocupen o intentes minorar el risc, perquè clar, no ho hem tocat, però sí que a l'hora d'invertir l'inversor en alguns casos vol minorar el risc sobre determinades situacions i per això es fan pactes d'accionistes i tal i qual, no? Però sobretot què és el que et preocupa a l'hora d'invertir? Bé, doncs el primer factor seria el que hem dit abans, l'equip humà. Llavors, jo per on començo és averiguant coses sobre l'equip humà que va emprendre. Llavors, no arribo a contractar detectius, no, això no. Alguns països ho fan. Alguns països ho fan, no arribaríem a aquest extrem, però sí que faig servir la meva xarxa de networking per demanar antecedents professionals, parlar amb gent que ha treballat amb aquells emprenedors i saber quines característiques tenen, quins perfils tenen, quin comportament tenen, perquè nosaltres com a inversors el que ens preocupa és que l'emprenedor, per exemple, pugui ser una persona dilatant, pugui ser una persona inconstant, pugui ser una persona que en un moment donat es cansi del seu projecte o que decideixi embarcar-se en 3 projectes més al mateix temps, enteneu? Llavors, una de les coses a les que més dono importància és a veure el perfil d'aquesta persona i veure si realment s'hi pot confiar. A més, com a inversors, evidentment ens preocupen els aspectes financers, llavors tendim a invertir en projectes on l'horitzó de recuperació de la inversió i l'horitzó del punt mort no estigui massa allunyat en el temps, lògicament, perquè això, quan més lluny estigui en el temps, més percepció de risc. Llavors aquest seria un altre factor també molt important i que tenim molt en compte. Jo diria que aquests 2 serien els factors, en el meu cas, els que donen més importància. Molt bé. I ja parlant una mica dels projectes, aquests projectes que analitzes, d'aquests emprenedors catalans, quins punts forts tenen? És a dir, escolta, podem destacar i podem estar contents i valorar. I després, per l'altra banda, quins són aquells punts febles, punts fluixos, en els quals la comunitat emprenedora, per lo que tu veus, hauria de millorar i posar-se una mica a treballar amb això. Jo, si et sembla, perquè penso que sempre és més il·lustrador, parlaré dels punts a millorar, perquè és allò que dius, a veure, en què podríem millorar perquè els projectes siguin més atractius. Jo us diria, per una banda, en general, els projectes que veiem aquí a Catalunya manquen d'ambició, d'escala, de tamany. Si anéssiu a veure els projectes que es presenten a Califòrnia, a l'àrea al centre del món de l'emprenedoria, a Silicon Valley, comparats amb els que es presenten a Catalunya, veureu que hi ha una diferència d'escala brutal. Els projectes que es presenten a Catalunya sovint tenen una escala local, tenen una escala del nostre país, màxim de l'Estat, i alguns una mica més ambiciosos diuen i després anirem a la Unió Europea a poc i de més. Mentre que els projectes que es pensen al Silicon Valley ja des de l'inici són globals. El senyor de Facebook no es plantejava Facebook pels Estats Units, se'l plantejava pel món sencer. Llavors, un tema seria d'escala. A més, hi ha negocis, sobretot tots els que tenen a veure amb les TICs, tots els que tenen a veure amb internet, on des de l'inici els obstacles per plantejar-te el global són molt menors que en negocis més tradicionals, més madurs, on requereixen de molta més inversió i on el procés és molt més lent. Una altra cosa que destacaria també és la qualitat de la presentació. Penseu que els inversors, tant si és una presentació oral en un pitch elevator presentation, que es diu que teniu ocasió de presentar durant 5 minuts davant d'una audiència d'inversors, tant com si és un document escrit, en aquest cas un business plan, doncs evidentment no tenim temps per entrar en profunditat en cadascun dels projectes i fent una analogia amb el que seria el món editorial, doncs ens llegim el sumari executiu o ens escoltem el que ens dieu en 5 minuts i en funció de la capacitat d'atracció que provoqueu amb aquella presentació decidim aprofundir o aparquem aquell llibre i diem, senyor, moltes gràcies, però de moment no el publicarem. Llavors, en aquest sentit, recomanaria als emprenedors catalans que li donguéssiu la
la importància i us entrenéssiu a les presentacions orals i a fer sumaris executius, que són 2 pàgines, molt atractius, molt clars, molt sintètics, perquè l'inversor que hi ha darrere tingui ganes de llegir. Llavors, evidentment, la clau està en la síntesi i en l'atractiu de la presentació. Jo aquests serien 2 consells que faria a tots els emprenedors que esteu a la sala. Molt bé, doncs Carles Pany, ens ha anat molt bé perquè nosaltres des d'Acció tenim un producte que és el Pitch Readiness, que n'hem fet 3 sessions d'ensenyar als emprenedors. Molt interessant. Els americans tenen l'avantatge que des de petits, com sabeu, en l'escola els ensenyen i els formen per parlar en públic i ja tenen una naturalitat en les presentacions. Jo ho veig, per exemple, a ESADE, tenim molts màsters que venen dels Estats Units i molts màsters que venen de la resta del món. No hi ha color, Els americans és entertainment, és show, t'asseus a mirar i dius, ostres, que bé m'ho he passat mentre m'ho han presentat, després pot ser que inverteixis o no, perquè les seves idees no tenen per què ser més creatives ni més brillants que les nostres, ni molt menys. Estem parlant només de la forma. I en canvi veiem la gent d'aquí o fins i tot gent d'altres països europeus. No penseu que només és un problema dels catalans que som tímids o som vergonyosos, ni molt menys. Però no tenim aquesta facilitat, no tenim aquest entrenament de petits a entretenir, a fer show i a cridar l'atenció del públic, de l'audiència. I moltes vegades és perquè no s'ha fet una vegada. La que fas una vegada, 2 i 3, ja millores notablement la capacitat. Totalment. O sigui que és una cosa que es pot entrenar fins i tot indoors abans de dir, escolta, abans d'anar-ho a fer, faig la presentació a 3 o 4 grups d'amics i vaig perfeccionant i vaig entrenant aquelles coses que... Que dèiem, si la teva àvia t'entén, no? Exacte. Escolta, Carles, finalment, doncs, tots els inversors teniu el vostre mètode i els vostres secrets, i aquí el que et demanaríem és si poguessis compartir una miqueta la teva política d'inversió i també una miqueta, malgrat que ho has tocat, però què tens en compte a l'hora de seleccionar els companys de viatge a les coinversions que has dut a terme? Molt bé. Ja aprofitant que em preguntes això, comentar-vos una mica alguns projectes en els que he invertit, per exemple. El primer projecte en el que vaig invertir és Wacky Televisió, que és un projecte de vídeo per internet. Aquest és un projecte que ja està molt avançat, que ja està funcionant molt bé, i la veritat és que estem molt contents de l'evolució que està tenint. Vindria a ser l'equivalent al Netflix, haureu sentit parlar als Estats Units, doncs en el cas espanyol, que s'integra amb els sistemes de televisió, etc. La segona inversió en la que vaig entrar és iOS, que és un software, n'haureu sentit a parlar perquè l'emprenedor és una persona molt mediàtica, el Pau García Milà. Ha estat convidat, molt bé. Doncs és un software de cloud computing que permet tenir un desktop integrat en el cloud. També és una empresa que està apostant molt fort i que penso que té un gran potencial. I la darrera en la que he invertit es diu Wine is Social. Aquesta és una empresa relacionada amb el món dels vins, però que fa una aproximació diferent. El nom ja ho diu i la seva proposta és una mica el vi és per socialitzar-se i parteix de la base de fer un club de subscriptors interessats pels vins i a més té un quiz o un qüestionari que et permet conèixer el perfil que tens com a degustador de vins i conèixer millor com a catador de vins i aprofundir en aquest món. I aquesta és una empresa que està just arrencant en aquests moments. Bé, llavors, el que em preguntaves una mica dels secrets. Cada inversor té els seus mètodes. El que és important, aquest missatge va adreçat als inversors, però evidentment als emprenedors també en podeu treure partida, és ser estricte i ser rigorós amb el mètode, perquè si en cada inversió apliquem un mètode diferent, aquí és quan fiquem la pota, no? Clarament. Els inversors el que hem de fer és trobar mètodes perquè l'ego i les emocions no se'ns emportin. En un inversor és molt fàcil que s'entusiasmi amb un projecte, igual que l'emprenedor s'ha enamorat del seu projecte, pot ser que l'inversor també s'enamori d'aquell projecte. Llavors, no és dolent que l'inversor s'enamori del seu projecte, però ha de tenir uns tallafocs perquè aquest enamorament no li faci prendre decisions equivocades, igual que en d'altres sectors d'inversió. Això és vàlid igual que en d'altres sectors. Bé, llavors, cada inversor troba els seus mètodes. En el meu cas, el que aplico són mètodes que he après com a inversor en d'altres sectors, en sectors financers, i és la política absolutament que coneixereu tots i que tots els inversors recomanen, que és la diversificació de riscos, que és la de tenir els ous
en quants més cistells diferents millor. Llavors, jo personalment, és molt diferent del que fan d'altres inversors, inverteixo sempre la mateixa xifra en tots els projectes, de manera que no em deixi emportar per l'entusiasme del darrer que he vist i que llavors sigui aquell el que vagi malament i que llavors ho perdi tot en aquell projecte amb el que em vaig entusiasmar, que va ser el darrer que va entrar. No? I en el meu cas també, per exemple, doncs, per la mateixa política, doncs, no entro en segones rondes. Llavors diré, ostres, sobta això. Hi ha inversors que el projecte que veuen que va bé entren en segones o en terceres rondes perquè diuen vaig a posar més diners en aquest que està funcionant. Bé, la meva política personal no dic que sigui la que hagueu de seguir, només us ho poso com a exemple, explico el secret que jo segueixo de diversificació de riscos per evitar que es produeixi aquesta circumstància. Els inversors, perquè ho sapigueu, doncs, estadísticament, això és vàlid a totes les èpoques, no només en època de crisi, i és vàlid per tots els països, perquè estadísticament s'ha demostrat més o menys. El 50% dels projectes se'n van a l'aigua, o sigui que ho perdem tot, juguem a tot o nada, blanc o negre. Hi ha més o menys una tercera part dels projectes que ens quedem així, que dius pots tornar a sortir però sense haver perdut res, però tampoc amb grans beneficis, i potser doncs, hi ha un 15, 18, 20% de les operacions en les que es fa tot el benefici, que aquí és on l'inversor guanya, perquè multiplica per X vegades la inversió i li permet compensar les inversions a les que apenes ha fet rendiment i sobretot les inversions en les que ho ha perdut tot. No? Per això és important tenir una política de diversificació de riscos, perquè imagineu-vos si posem el 80% dels nostres recursos en un sol projecte i forma part d'aquell 50% de projectes que se'n van a l'aigua. No? Doncs us podeu imaginar que en aquestes circumstàncies seria difícil obtenir un rendiment de l'activitat inversora. Molt bé, gràcies, Carles. Bé, ara ja avisem que començarem al públic que comenci a pensar-se les preguntes, perquè si no arriba aquell moment en el qual demanem preguntes i aleshores ningú no en té cap. Heu entrat bastant animats, per tant creiem que segurament hi haurà preguntes. I aleshores, Carles, només si volies comentar alguna cosa que no haguéssim tocat, i així la gent ja es va pensar en les seves preguntes. Molt bé. Bé, a mi m'agradaria fer un paral·lelisme o parafrasejant la frase del president Kennedy de no us pregunteu el que el país pot fer per vosaltres, que sabeu que en aquests moments el país poca cosa pot fer per nosaltres. Pobre país com el tenim. El que sí hem de pensar és, emprenedors i inversors, tot el que nosaltres podem fer pel nostre país, que podem fer moltes coses pel nostre país. No? Llavors, una reflexió que m'agradaria compartir amb vosaltres, emprenedors i inversors, és que tenim la possibilitat d'invertir en immobles, ja sabeu les conseqüències que té invertir en immobles, és un negoci molt cíclic, és un negoci de baixa productivitat, que aporta poc a la productivitat de la nostra economia, és un negoci que crea llocs de treball poc estables, ja ho sabeu, ja ho heu vist, amb quina velocitat s'han destruït els llocs de treball que es van crear amb el boom immobiliari, una reflexió en veu alta. No? Una altra reflexió seria, en què més podem invertir? En actius financers. Molt bé, els actius financers ja sabeu el que els hi passa, no? A vegades hi ha sorpreses, a vegades hi ha actius financers que es converteixen en captius, i que no podem recuperar. Els actius financers, com sabeu, o el sector financer en termes generals, de nou també, sí que és un sector amb una certa productivitat, però no aporta res des del punt de vista de creació de llocs de treball a la nostra economia. O sigui que en aquest sentit és un sector més aviat parasitari, diria jo, pel que fa a la creació de riquesa en una economia. En canvi, invertir en emprenedors és invertir en la creació de llocs de treball, que és el que necessita el nostre país en aquests moments. Llavors us convidaria als emprenedors a crear llocs de treball i als inversors a invertir en la creació de llocs de treball. Llavors, si voleu fer alguna cosa pel vostre país, en lloc de tenir els diners en lloc o a més de, no estic dient que retireu, però que reflexioneu i dieu, amb pedra ja sabem el que passa, amb productes financers ja sabem el que passa, amb emprenedors, correm uns riscos, evidentment, però totes les inversions tenen risc. Ja heu vist que la pedra no havia de baixar mai i ja heu vist quin risc, perdre un 30, un 40, un 50% o no poder recuperar els diners, mireu si no és un risc. Doncs igual correm el risc, però tenim l'avantatge que podem crear llocs de treball i generar riquesa pel nostre país. Doncs, per això us convido a recolzar i a invertir diners en els emprenedors i a la creació de llocs de treball. Molt bé, Carles. Doncs ara passem a les preguntes dels assistents, que són les que
realment són interessants. El que els demanaria és que diguessin el seu nom i també a l'empresa a la qual treballen o si són emprenedors. Tenim una primera pregunta? Sí, doncs gràcies. Espera, un moment, sisplau. Aquí tenim un emprenedor molt brillant que conec d'una presentació ESADE. Bé, bon dia a tots. Soc l'Emili Domènech, director de BSF Nutritional Water and Food Company, i com bé diu en Carles, ens coneixem de la presentació d'ESADE Bank. Va ser interessant perquè m'ha permès fer una reflexió de la conveniència de millorar. És una gran experiència i que convido els emprenedors a assistir-hi per reflexionar en el seu interior i veure com pots millorar aquests espais de l'etapa d'empresa. En el cas que voldria preguntar és en concret, creus que hi ha diferència de volum respecte a les iniciatives que apareixen en el mercat envers el sector de les tecnologies, internet, perquè bàsicament el 80 o 90% de les iniciatives estan centrades en aquest entorn i en canvi són entorns que la capacitat de generar llocs de treball, com ara comentaves, és més fluixa, és més dèbil. Sovint, sí. Sí, i en canvi iniciatives del mercat més convencional o industrial hi ha molta mancança. No creus que hauria d'haver més empenta per crear iniciatives en aquest entorn? Sí, estic d'acord amb tu. En aquest sentit, nosaltres a ESADE Bank sovint ens trobem que tenim un excés percentualment de projectes TIC i pocs projectes d'indústries diferents, més madures. Llavors, el que us haig de dir és que no heu de tenir cap complexa, que hi ha tantes oportunitats de negoci o tantes possibilitats de guanyar diners en indústries relacionades amb l'aigua, amb l'alimentació, etc., com amb les tecnologies. O sigui que estic completament d'acord. Sense complexes, teniu les mateixes possibilitats de rebre recolzament i d'interessar els inversors. Els inversors no estan només interessats en TICs. També demanen projectes amb sectors d'altres tipus. És cert que hi ha societats de capital risc que estan especialitzades en sectors determinats i que només inverteixen en clean tech o només inverteixen en TICs, etc. També hi ha business angels que estan especialitzats en només determinats sectors, però n'hi ha molts que no estan especialitzats i que estan oberts a invertir en qualsevol sector, en qualsevol activitat. O sigui que endavant amb els sectors intensius en mà d'obra, que poden ser igual de rendibles que els sectors més tecnològics. Molt bé, la següent pregunta o reflexió. Bon dia, soc en Jordi Vallverdú, fundador de Taylor & Company, una cadena de botigues de reclus de roba. Estem en un procés ara d'internacionalització perquè hem descobert Océanos Azules, com el Regne Unit, que estranyament no hi ha cap empresa organitzada donant aquest servei. I a Espanya estem fent 500.000 de reclus l'any, ara mateix. Quin és el tíquet mínim que un inversor... Justament ara, per cert, estem en el procés, acabem de penjar a ESADE Bank el nostre projecte i amb això som absolutament nadons amb tot el tema de parlar amb inversors, etc. Molt bé, molt bé. Hi ha un tiquet mínim o una mica perquè coneixem poc el tema de relació amb inversors? Perfecte, doncs et contesto. Bé, en primer lloc, felicitar-vos perquè heu trobat aquest oceà blau i aprofitar per recomanar a l'audiència aquest llibre, que és un llibre molt interessant, Els Océanos Azules o The Blue Oceans, per reflexionar sobre el negoci i trobar oportunitats de negoci. Ja que l'esmentes, aprofito per comentar-ho perquè és molt interessant. Bé, comentar-te que a ESADE també hi ha uns programes de mentoring que ajuden precisament als emprenedors a estructurar el seu business plan tal i a preparar-se de cara a les presentacions a inversors i de cara a preparar les relacions amb els inversors. Hi ha tot un programa de mentoring que trobaràs a la web d'ESADE. Llavors, addicionalment al que comentaves, tíquets mínims no hi ha mínims, depèn de cada projecte. Llavors, evidentment, el que sí acostuma a passar és que els business angels acostumen a entrar en operacions que requereixin, per dir alguna cosa, aportacions mínimes, ara no tíquet individual, sinó la inversió total, us diria mínims d'operacions de 60, 80, 100.000 euros fins als 500.000, 600.000, 700.000 euros. Són les operacions en les que s'acostumen a moure els business angels. Per sobre del 1.000.000 d'euros ja acostumen a entrar més aviat capital risc, més aviat venture capital. Per això que no hi ha tíquets mínims, depèn de l'inversor el determinar quin tipus de tíquet vol tenir. Home, la meva recomanació és no fer un tíquet massa petit, perquè llavors t'acostaries al crowdsourcing o al crowdfinancing, allò
tenim 50 inversors, que sempre és un tema complex de gestionar, no? Llavors s'ha de trobar una mica un punt d'equilibri, de sentit comú, que diguis, home, doncs a l'inversor ja li representa una inversió suficientment relevant com perquè se'n preocupi i a mi també em permet gestionar i no haver d'interactuar amb el que dèiem, amb 50 inversors diferents. No sé si t'ha ajudat la meva resposta, sí? Molt bé. Tenim una altra pregunta. Jo, mentre parla, també a vegades hi ha instruments com els préstecs participatius de NISA o els DIFEM, que és una filial de l'Institut Català de Finances, que ajuden a complementar la ronda si els inversors no hi arriben o perquè els quedin diners per una següent, amb la qual cosa pots gestionar bastant bé la ronda. Sí, aquest tema que us comenta l'Oriol és molt important. De fet, els 3 projectes en els que he entrat de moment, tots 3 han acudit a institucions d'aquest tipus, ENISA, CEDETI, l'ICF, que la seva branca de finançament d'emprenedors és DIFEM, no? I és una alternativa molt interessant per complementar les aportacions de capital risc o d'angeling, no? I que no dilueixen tant el capital. En aquest sentit són interessants, perquè els préstecs participatius et permeten primer accedir a un préstec que a vegades són en millors condicions que les de mercat, no totes les institucions, però sobretot que no et demanen garanties reals, que això és la diferència abismal amb la banca comercial, i que pel fet de ser préstecs no et dilueixen el capital. O sigui que en aquest sentit és una fórmula que fan servir i que ens agrada tant als inversors com als emprenedors. Molt bé, la següent pregunta. Gràcies, Carles. Buenos días, Miguel Fernández, exalumno de SADE. Muy bien. Y actualmente en fase de emprender una empresa relacionada con la medicina privada. En relación con la anterior pregunta y que ahora he empezado un poco a comentar, en relación al ticket mínimo, ¿qué participación mínima tiene que ofrecer el emprendedor a un inversor o qué participación se siente cómoda el inversor? Porque claro, aquí puede haber un poco de pregunta muy interesante. En relación a la valoración. Sin duda, sin duda. Bien, para los emprendedores que tengáis poca experiencia, sobre todo, no se os ocurra ofrecer el 50% a los inversores, ni mucho menos. Los emprendedores sois los que tenéis que tener la mayoría, sois los que tenéis que dominar el negocio y empujar y tirar de él, sobre todo en la fase inicial. Luego, con las rondas de financiación os iréis diluyendo y puede ser que os pase algún día, espero que no, como a Steve Jobs, que cuando ya os hayáis diluido de una cierta manera os den una patada en el trasero y os digan, señor, usted ya no es necesario aquí. Pero en las fases iniciales, por supuesto que no, tenéis que tener más del 50%, ¿no? Bien, entonces, ¿qué es lo más habitual? Yo te hablaría de estadísticamente lo más habitual, lo que he visto más a menudo, son propuestas que venían más o menos a proponer alrededor de entre un 20 y un 30%. Eso yo te diría que es lo que más habitualmente he visto a los inversores, a los angels, de participación en el capital. Yo diría que es la cifra que he visto más a menudo. Por debajo de un 20 se empieza a hacer un poquito justito, dices, ostras, una participación muy pequeña la que nos estáis dando en el capital. Y bueno, y lo que os decía, y acercándonos al 50, pues empieza a perder sentido porque el emprendedor, pues claro, está poniendo todo su interés, toda su alma. Por cierto, no os olvidéis, el emprendedor imprescindible, no lo hemos comentado antes con Oriol, tiene que poner dinero en la empresa. Nadie va a invertir en vuestra empresa si vosotros no os mojáis. No quiere decir la misma proporción, pero el emprendedor tiene que poner su dinero, tiene que poner un esfuerzo, porque a ver quién va a poner su riesgo si el emprendedor no pone riesgo, ¿no? Por supuesto, en escalas distintas. El emprendedor, el inversor no os va a exigir que pongáis el mismo dinero que él, pero sí que pongáis un compromiso financiero. ¿Te he contestado a la pregunta? Algo de monetario tiene que haber, porque es aquello de si tú pierdes, yo pierdo, si tú no te juegas nada, yo no me juego nada contigo. O sea que algo de monetario, aunque si me apuráis sea un poco simbólico, tipo de decir, pues mira, he puesto 6.000 euros, he puesto 12.000 euros, pero yo he puesto un dinero aquí que si lo pierdo me sabe mal. Porque claro, aquello de, ostras, solo trabajo, y aquí el dinero lo ponemos todos nosotros. Molt bé, tenim una altra pregunta, ara que s'està animant i tenim la possibilitat de compartir l'experiència del senyor Florença. Hola, em dic Cristian Cisa i soc emprenedor i el projecte encara no té nom. És del sector noves tecnologies i aleshores la meva pregunta és fins a quin punt en aquest sector
es troba com un impediment o fins a quin punt és important la generació d'ingressos ràpid, ¿vale? Perquè he sentit moltes vegades inversors que diuen no, és que cal ingressar o cal, no només tenir-ho clar, sinó que sigui realment factible ingressar des del primer moment, però després veus projectes, sobretot als Estats Units, etc., on es venen Instagrams, per dir alguna cosa, per 1.000 milions de dòlars, i no tenien ingressos o gairebé no tenen ingressos, tens Twitters que gairebé tampoc facturen, etc. Aleshores, això aquí és factible o em dius, no, és que si no ingresses des de ja, jo aquí no entro. No, si és factible, aquest tipus de negocis se'ls coneix com URL, en el sentit de que generen el revenue doncs, al cap d'un temps, per això L de late, no? Seria el cas d'aquests exemples que has esmentat, i un molt espectacular és Facebook, que fins i tot van començar el negoci sense tenir ni idea de com generarien els beneficis i els ingressos, que això jo no ho recomano perquè és molt arriscat. El que sí es pot fer és fer el plantejament clar i dir no, tenim molt clar que el nostre negoci és que primer hem de generar una base d'usuaris, de subscriptors molt important i quan tinguem aquesta massa crítica la començarem a monetitzar. Però llavors el que és important és explicar-ho molt bé i explicar molt bé les etapes, marcar unes fites, per llavors dir, escolta, tenim pensat arribar en un any a 50.000 usuaris. A partir del moment en què arribem als 50.000 usuaris, comencem a monetitzar amb aquest sistema de revenue stream o d'ingressos que ja està clarament establert i que consistirà en això i en això i en això. A l'inversor el que li interessa és que estiguin molt clares les fites i que estiguin molt clars els objectius. Pot assumir aquest risc. Home, si em dius, posem la pastanaga a 5 anys vista, llavors et diria, home, parlem-ne, perquè 5 anys poden passar moltes coses i haurem de cremar molt cash abans d'arribar al moment que fem els ingressos. Però si estem parlant d'horitzons raonables, jo penso que trobaríeu inversors que estiguessin disposats i que entendrien aquest discurs de primer hem de generar la massa crítica i els ingressos no venen fins al mes 12, al mes 14, al mes 16, al mes 18, el que fos. Sí, definitivament sí. Doncs la següent pregunta, aquí davant a mà esquerra. Hola, bon dia. Soc Miquel Aragonès. Soc d'una enginyeria Invall que hem creat una rama d'emprenedoria relacionada amb les renovables en el sector internacional. Hem anat fent tota una sèrie de projectes i ara hem anat en entorns d'Europa de l'Est i demés. Ara ens plantegem una segona etapa de creixement i tenim una dualitat ara plantejada, si introduir un soci industrial que ens permeti fer i donar-li aquest projecte un caire ja internacional, amb un aspecte més global internacional, o crear un fons de capital propi, una espècie de venture capital nostre propi. El que passa és que, esclar, al final som emprenedors. Jo soc enginyer, no conec el món financer. No sé si hi ha estructures o d'això que ens permetin una mica a l'hora de prendre aquesta decisió, assessorar-nos o dir, escolta, doncs us convé més anar per aquesta via o per aquesta altra, dintre d'aquesta dualitat que ara se'ns planteja. Sí. Sí, en aquest sentit us podeu adreçar, per exemple, a una xarxa d'inversors, us podeu adreçar amb algun gabinet especialitzat que us pugui donar consell en aquest sentit. Però la reflexió ha de ser una mica vostra. Heu de pensar què necessitem més? Necessitem només diners o necessitem algú que ens aporti know-how, que ens aporti clients, que ens aporti accés a tecnologies, que ens aporti coneixement? Si la resposta és el segon, clarament us diria que us interessa un soci industrial. Si dieu, no, això no ho necessitem perquè ja ho tenim, llavors un soci financer pot ser interessant. Però per les característiques que m'has comentat del negoci, probablement tindríeu més sinergies amb inversors industrials que amb inversors financers, perquè els inversors financers us aportaran bàsicament diners, us poden aportar, si són especialitzats, també un cert networking, un cert tema, però potser trobaríeu que us aportarien poc en relació al que us aportaria un soci industrial. A més, amb un soci industrial també pot haver un recorregut més a llarg termini. Com sabeu, els inversors, quan entrem en una companyia de nova creació, això no ho hem comentat, però no és per acompanyar-vos ad eternum. La nostra intenció no és seguir-vos, igual que vosaltres igual penseu crear la vostra empresa per sempre, sinó que és sortir al cap d'un termini relativament curt de temps amb un rendiment. Aquest és l'objectiu que perseguim els inversors. A l'horitzó temporal pot ser de 3, 4, 5 anys. En aquest sentit, un soci industrial us pot acompanyar més temps i també es pot convertir al final, doncs, qui sap, amb el vostre potencial comprador i en aquest sentit, doncs, una reflexió
heu de fer vosaltres. Però sí podeu trobar algú que us pot ajudar a aprofundir més en l'estudi de la conveniència del partner més adequat. Molt bé, ara la següent pregunta segurament seria desitjable d'aquesta zona, que no n'hi ha hagut cap fins ara. I després passaríem al final, que segurament... molt bé, doncs ja en tenim una altra. Buen día, mi nombre es Pablo Gurevich y estoy emprendiendo una plataforma de internet para hacer el matching entre instituciones sin fines de lucro y empresas que quieran, a través de una acción de usuarios, donar dinero a las instituciones. Me preguntaba cómo era el tema de la salida esta que tienen los Business Angels al cabo del tiempo que quieran acompañar. ¿Cómo la materializan? Muy interesante también tu pregunta. Bien, esto es algo que se negocia en el momento de hacer la aportación, que se suele reflejar en el pacto de socios. Se redacta un pacto de socios, que en algunos casos son pactos muy complejos. He llegado a firmar uno que tenía, el de iOS concretamente, es el contrato más largo que he firmado en mi vida, no sé si tenía 50 páginas, para que os imaginéis. Hay pactos de socios más sencillos, hay pactos de socios más complejos. Entonces, es en el pacto de socios precisamente donde se establece ya un poco las condiciones de salida, las posibles condiciones de salida, no en términos de precio, pero en términos de cláusulas. Hay todo un tema legal, cláusulas que se conocen como TACA loan, como DRACA loan, que lo que pretenden es proteger los intereses de los inversores mayoritarios y de los inversores minoritarios para que no ocurra aquello de que, anda, el grande se ha vendido su parte y yo me quedo como pequeñito dentro, o al revés, un pequeñito se opone y la operación no se cierra porque hay uno, cabezudo, con un ego así de grande, que dice yo lo veo de una manera distinta, entonces la operación no se puede cerrar, la salida, la venta, etcétera, etcétera. Entonces, en este sentido, ahí sí que os recomiendo tomar los servicios de un jurista especializado en estos temas, porque es un tema muy, muy, muy especializado, de todo el tema de los pactos de socios y demás, para precisamente preparar y que no haya malos entendidos, que haya un buen entendimiento y para preparar bien la salida. Entonces, en este sentido, se prevé ya toda una serie de cláusulas. Se prevén también cláusulas, los inversores, ¿qué queremos, por ejemplo, de los emprendedores? Queremos que los emprendedores no se nos marchen a mitad del proyecto, porque si yo he invertido en ti, imagínate que tú te marchas. Tú dices, no, pero sigue el proyecto, siguen mis compañeros, no, pero es que yo invertí en ti. Si tú te marchas, ya no tiene sentido mi inversión, ¿no? Entonces serían cláusulas de permanencia y luego cláusulas de no competencia en el sentido de, pues eso, que ahora voy y me he montado una parecida, porque ya que estoy en este sector, pues voy y monto cosas parecidas, ¿no? Entonces, pues son temas que se pactan, que se establecen en los pactos de socio para proteger los intereses, en este caso, de ambas partes. Entonces, sí, pero las salidas, que sepáis que en términos generales los inversores tenemos un horizonte, yo diría que el horizonte óptimo sería 5 años, ese sería el que todos más o menos tenemos en la mente, de en 5 años salir de esa inversión. Nuestro horizonte no es a un plazo larguísimo. Sí. Pueden ser ambos. Puede ser el consejo de administración y los emprendedores, o puede ser también que venga de alguno de los inversores. Entonces, lo que suele ocurrir en las empresas de nueva creación es que se suelen generar varias rondas, y entonces a medida que se van generando las nuevas rondas, los que entran son de mayor tamaño. Al inicio, no lo hemos comentado antes, suelen entrar las 3 Fs, ya sabéis, los Family, Friends and Fools, que son los que entran por razones emocionales, y que los pobrecitos son a los que se maltrata más, porque no entran por intereses. Luego acostumbran a entrar los Business Angels, que ya es un tamaño más importante, pero es una inversión ya de tipo mediano, y en fases más avanzadas podrían entrar, por ejemplo, los Venture Capitals, ¿no? Entonces, en esas distintas rondas puede ocurrir que el nuevo entrante compre a los que salen, ¿no? Y luego puede ocurrir, que eso es lo deseable, que llegue un caballero blanco, ¿no? Que llegue un personaje, una empresa, que decida comprar esa startup, y entonces en esas circunstancias lo que puede ocurrir es que salgan todos, inversores y emprendedor, o muy a menudo lo que suele ocurrir es salen los inversores y el emprendedor se queda porque el nuevo comprador quiere que el emprendedor se quede, y durante un tiempo ese emprendedor convive con el nuevo comprador. Digo durante un tiempo porque no suele ocurrir muy a menudo
por razones de cultura organizativa, de entendimiento, que el emprendedor se quede muchos años trabajando con el que finalmente s'ha hecho con el 100% de la companyia i con el control de la companyia. Si podem fer que aquest emprenedor faci noves empreses, molt millor que per nosaltres com a societat. I tant, i tant. Molt bé, tenim una altra pregunta allà al final. Hola, bon dia. Soc Mar Alarcón de Social Car. Som el primer operador a Espanya de car sharing peer-to-peer, de lloguer de vehicles entre particulars. Molt bé. Com veus el fet de que els primers inversors que se t'acostin siguin venture capitalists internacionals, no haver cridat l'atenció abans dels inversors nacionals? Quina és la teva opinió? Quina és la meva opinió? Bueno, en primer lloc, felicitar-vos per la iniciativa, perquè crec que el car sharing és un negoci que té moltes oportunitats i moltes possibilitats. Va en la línia de reduir contaminació, reduir ocupació de via pública, en fi, té molts beneficis. Llavors, pot ser per diverses circumstàncies. Pot ser perquè aquest tipus de negoci sigui poc conegut pels inversors nacionals i que en canvi a fora, perquè és una iniciativa que s'ha desenvolupat molt als Estats Units, que el Regne Unit ja està en marxa, etc., estiguin més familiaritzats amb ells. Pot ser també pels llocs on us hagueu mogut vosaltres buscant funding. També pot ser que vosaltres us hagueu mogut en uns entorns on heu tingut més accés o més contacte amb inversors estrangers, amb inversors internacionals. Pot ser potser per aquestes dues circumstàncies que se m'acuden ara, però dir-vos que la vostra iniciativa pot ser perfectament interessant per inversors nacionals. Us convido a que us presenteu, si esteu buscant funding, amb alguna d'aquestes xarxes de business angels que us he esmentat i veureu com probablement trobareu inversors nacionals també interessats. Gràcies. Molt bé, tenim alguna altra pregunta més? Al final de tot. Sí, hola. Hola. Mira, mi nombre es Luis Mauricio, yo estoy emprendiendo un proyecto de high-tech con una red de tecnología. Bueno, mi pregunta va en el concepto de la parte de pre-evaluation, ¿sí? La inversión de pre-evaluation. Porque es importante y los indicadores que existen a nivel financiero cuando hablamos de proyectos de nuevas tecnologías son obsoletos. O sea, hablo de indicadores financieros. Funcionan para empresas muy normalitas, sí, pero cuando nos metemos en cosas muy nuevas, ahí no funcionan para nada. ¿Qué opciones tú tienes para medir ese valor de pre-evaluation, que creo que es uno de los más importantes? Muy bien. También muy interesante esta pregunta. Efectivamente, en las startups de nueva creación, que todavía no han arrancado, los sistemas tradicionales de valoración, ya sabéis, de actualización de flujos de caja, etcétera, etcétera, no sirven porque si ya es incierto, si ese método ya es incierto, porque hay que hacer unas previsiones de cash flows a 5 años, a 10 años, etcétera, imaginaros las probabilidades de error en una empresa existente, imaginaros en una empresa de nueva creación. Podríamos decir que es un método de ciencia ficción, que cualquier parecido con la realidad sería pura coincidencia. Entonces, ¿qué métodos se utilizan de valoración para empresas de nueva creación? Lo que tiene más sentido es utilizar los métodos del cuento de la vieja, que son los que han funcionado siempre. Es decir, métricas relacionadas con el sector, que se han utilizado en operaciones similares dentro del sector. Entonces, me explico. Una salida a bolsa de una empresa de mi sector. ¿Cuántas veces se pagó la facturación? ¿Cuántas veces se pagó el EBITDA? ¿Cuántas veces se pagó el tal? Y si no es salida a bolsa, en una inversión que ha salido y que ha salido información transparente en la prensa de que se ha invertido tanto, por ejemplo, ¿no? Entonces, cada sector tiene sus propios parámetros de valoración. En empresas de TIC, que van a crear bases de datos, bases de suscriptores, lo que tiene valor son los suscriptores. Facebook, el valor de Facebook son los 500 millones de usuarios. A tanto el usuario vale tantos miles de millones de dólares. Es así, es el usuario. En otros negocios puede ser tantas veces la facturación, en otros negocios puede ser tantas veces el EBITDA. Ya conocéis estos parámetros. O sea que fijaros, algo tan sencillo como tantas veces el tal. Entonces es hacer benchmarking, hacer comparación con algo que haya salido, una operación que se haya hecho recientemente, una operación tal, y entonces, claro, ser prudentes en la aplicación. Si es algo que ha salido en bolsa y es una empresa que ya está funcionando, pues claro, ya podéis imaginaros que el mismo coeficiente no nos podemos aplicar a nosotros, que somos una startup que todavía no ha empezado, ¿no? Pero nos sirve para tener, lo que decías tú, una idea. ¿Y cómo doy una valoración pre-money? Bueno, pues
voy a hacer algo que tenga sentido, voy a buscar un múltiplo de lo que tenga sentido en mi sector de actividad. Molt bé, tenim 2 preguntes. Endavant, Marc. Hola, bon dia. Soc el Bon Marc dia. Martinell, el director i un dels fundadors de Minorix, una companyia que ens dediquem al descobriment de fàrmacs per malalties minoritàries pediàtriques, especialment. I estem en ronda buscant finançament, especialment de Business Angels. I una de les preguntes que tinc, perquè no ha sortit massa avui, és quina és la seva percepció i la de la xarxa Sadevan del sector biotecnològic. Bé, doncs han passat diversos projectes d'aquest sector per la xarxa. Jo ara personalment estic estudiant un projecte que va passar per la xarxa la possibilitat d'inversió i en aquest projecte, per exemple, doncs, ja em consta que hi ha una companyia de farma que està disposada a entrar com a inversor en aquest projecte. O sigui que són projectes interessants. Un dels punts d'interrogació o hàndicaps que tenen aquests projectes és el període de retorn de la inversió i la incertesa del retorn de la inversió, no? Llavors, la recomanació que fem és que intenteu fer projectes que no siguin binaris, és a dir, si em surt la investigació, bingo, i ens fem tots rics, i si no em surt, s'ha acabat i l'empresa no hi ha res, sinó intentar desenvolupar productes, tecnologies que no siguin tan dràstics de o sí o no. I en l'horitzó temporal intentar també trobar coses que no diguis, ostres, doncs trigarem com Celtia, no? 20 anys o 15 anys en arribar al resultat i en poder fer les proves clíniques i en poder arribar a la fase 3 de comercialització. Buf, per a un inversor això es fa molt costa amunt. Si trobeu mètodes que permetin escurçar aquests terminis, tindreu més probabilitats d'aconseguir funding perquè llavors l'horitzó no és tan incert, no? Clar, invertir a 15 anys vista, us imagineu, o a 10 anys vista, el que és de sensació d'incertesa per a un inversor. Molt bé, gràcies. Bé, aquesta serà l'última o la penúltima pregunta, si no n'hi ha més. Endavant, sisplau. Hola, em dic Oriol Gallamí, estic fent un doctorat a l'UPC i una de les sortides que jo volia donar era això, era l'emprenedoria a la recerca. Aleshores, com que el meu projecte és industrial, la pregunta venia sobre això, sobre quines, més que res, sobre quina fase industrial entraria un business angel i com voldria entrar-hi. Per exemple, prototipatge, desenvolupament, industrialització o quan ja està a la prevenda i quan ja tens el primer client. I llavors diu, mira, si necessites tenir més clients, llavors això, perquè és una de les coses importants que m'he trobat. Ostres, quan hi puc entrar? Bé, és difícil de generalitzar perquè depèn del projecte, depèn del producte, depèn de les característiques de la tecnologia. És difícil de respondre de forma genèrica. Però jo et diria que per convèncer un inversor ja hauries de tenir el prototip en una fase molt avançada, s'hauria de poder tocar, veure, visualitzar el resultat i hauries de tenir ja els contactes comercials avançats en el sentit de dir, escolta, i ja he mostrat aquests prototipatges en els potencials clients A, B i C que han mostrat aquest nivell d'interès, no? Recomanaria que fos ja en aquesta fase, no forçosament ja tenir tota l'empresa muntada i tot en marxa i ja està facturant, però com a mínim està en aquesta fase d'haver fet el prototipatge i haver establert ja els contactes comercials. Perquè clar, per un inversor és radicalment diferent que li digui, escolta, penso, opino, estic convençut que, a tenir el feedback de tinc 3 cartes aquí de 3 clients que m'han dit que si això s'executa dins d'aquests preus, aquests paràmetres tecnològics i de més, estarien disposats a comprar. Doncs això, clar, per l'inversor ja és una certa garantia, una certa tranquil·litat de que el projecte està ben encaminat, ben orientat. Jo aquí afegiria potser també l'utilització d'alguns recursos d'origen públic que sembla que algun n'hi haurà, com el CEDET i Neotec o l'ENISA Jove Emprenedor, que t'ajudaria una mica a passar aquesta fase més arriscada fins que entri o coinverteixi l'inversor privat. Una miqueta aquesta part més inicial del finançament de l'activitat. Tenim temps per una pregunta més. Algú la vol fer? Claro que sí. Bueno, va, sí, claro que anat al cas. Volviendo otra vez al tema de las participaciones y relación emprendedor-inversor, a mí hay una cosa que me comentó una vez un emprendedor y que me tiene un poco inquieto, y es el hecho
que estoy completamente de acuerdo en lo que usted ha dicho, que el inversor tiene que apostar monetariamente. Pero si el emprendedor es joven y pone capital en la empresa, probablemente se descapitalice. Es decir, meta gran parte o la mayoría de sus ahorros, ¿no? Y entonces, en relación con la pregunta que ha hecho el señor del fondo, ¿cómo puede el emprendedor recuperar ese dinero para seguir capitalizando o volver a capitalizarse y poder abordar diferentes rondas de financiación que puedan ocurrir en un futuro? Pues claro, es decir, yo entiendo que el dinero tiene que entrar para la empresa para el crecimiento, pero lo que tampoco se puede hacer es, creo yo, es, digamos, no acorralar, quizá no es una palabra correcta, pero que el emprendedor no tenga capacidad de poder participar en posibles rondas de financiación. Muy interesante también. Bueno, lo primero, a raíz de tu pregunta, es una recomendación a todos los emprendedores y es que no comprometan su, digamos, su patrimonio personal, el que necesitan para vivir cada día en el proyecto empresarial, es decir, que no hipotequen su vivienda en el proyecto emprendedor, eso lo primero, y lo segundo, que eviten tomar préstamos, créditos para hacer aportaciones de capital, porque eso es muy arriesgado, es muy peligroso. Las aportaciones hay que procurar hacerlas con lo que decía, acordaros que tenéis el círculo de Family, Friends and Fools, que todos tenemos, y que siempre hay una abuela, una tía, unos padres, un vecino y el amiguito del alma, pero no el amiguito del alma que ya sabéis, sino el amiguito del alma de verdad, dispuesto a poner un dinero, ¿no? Entonces, en ese sentido, sobre todo no hipotequéis lo que necesitáis para vivir en vuestra empresa, porque eso es altamente peligroso, lo podéis pasar muy mal. Y lo segundo es, piensa que si la proporción que vas a dar a tus inversores va a ser de un 20, de un 25, de un 30, tú vas a dominar un 70, un 80, con lo cual tienes camino para diluirte antes de perder la mayoría. Imagínate el camino que tienes hasta bajar del 50 y demás. También puede ocurrir que las distintas rondas de financiación, cuando entre alguien que esté interesado en tomar un control mayoritario de la sociedad, compre las participaciones no solo de los inversores, sino también de los emprendedores. Con lo cual, en ese momento, tú te puedes encontrar con que puedes liberar una buena parte de tu capital y que, lógicamente, con una plusvalía importante y que ahí recuperes un dinero que puedas pasar a invertir en otras actividades, al margen de si sigues vinculado desde el punto de vista empresarial a ese proyecto o no. O sea que es posible que antes de concluir tu relación con la empresa recuperes dinero en alguna ronda o en la final del gran inversor que quiera adquirir la participación mayoritaria. Molt bé, doncs bàsicament agrair la participació a l'esmorzar al senyor Florença, haver compartit doncs, els seus coneixements i experiències amb nosaltres, als assistents, el fet d'haver vingut i compartir l'esmorzar amb nosaltres, els cafès. Sí, doncs va endavant. Un últim missatge que m'agradaria transmetre a l'audiència, sobretot als emprenedors, i és que a l'edat mitjana els nostres herois mitjavals eren els guerrers, no? A la segona meitat del segle XX i primers del XXI estic parlant de Catalunya, són els futbolistes, els nostres herois, no? I a mi m'agradaria que els nostres herois properament del segle XXI fóssiu vosaltres, que fóssiu els emprenedors. I us convido que us sentiu herois perquè sou els futurs herois de la nostra societat, els emprenedors. Molt bé, doncs moltes gràcies. Els emplacem al proper esmorzar del 19 de juny i moltes gràcies per